Fins diumenge tindrà lloc a la Fira de Barcelona el 28è Saló del Còmic, una cita ineludible pels amants de les arts gràfiques que busquen les últimes novetats del sector. Doncs aquest any presentem novetats, per exemple, els últims títols de Bone, que és una sèrie que és, bueno, explica com una història, és tipus Senyor de los Anillos, així sense ficció. Després per aquí tenim les novetats d'aquest any, que serien, bueno, En carne viva. És un portal de venda de còmics en format digital. Abans es feia llapis, s'entintava a mà, el color, ara amb les tabletes gràfiques es pot fer tot el procés en format digital directament. El que estem fent és aprofitar la tecnologia pel que ja n'hi ha i adaptar-nos, però el paper li queda molt. En principi hem vingut a veure les exposicions, que és potser el més interessant perquè pots veure el treball directament a l'original, i aprofitar per veure el Tardi, que ja que és un dels invitats més importants d'aquest any, a veure si aprofitem i ens signa alguna cosa o trobem algun volum. Camisetas de sèrie, manga i aquestes coses. Carteres, alguns còmics antigus que no s'encuentren en tiendes, que encuentran más especializado, esas cosas. Aquí más cosas más variado y la probabilidad de conseguir las cosas más alta. Ens disfressem per afició. Venim cada any al Saló disfressats i això, bueno, és part de ser friqui. Per primera vegada a la història del Saló s'ha convidat un país, Holanda. Els dibuixants neerlandesos no només estaran presents a la fira, sinó que també s'han organitzat activitats per tota la ciutat. Estamos aquí en el stand, pero también estamos en la ciudad, porque tenemos varias exposiciones en el FAD, por ejemplo, y en el barrio Raval tenemos 4 exposiciones en galerías, ha habido intercambios de escuelas de arte, entonces tenemos todo un programa total, ¿no? Y se llama Holanda, el placer de dibujar.